Cap a la llum és un espectacle innovador que continua el cicle de 15-22 a l'espai 15-22. Després de presentar la primera part on es va parlar de l'acollida, ara ha estat el torn de la transformació, on el músic Dan Arisa, juntament amb les ballarines Ariadna Guitart i Nàdia Pessarrodona, van combinar aquestes dues modalitats en el primer espectacle d'aquesta segona part. Doncs avui el que fem és la transformació del cicle 15-22, que és una trobada entre artistes que mai han treballat junts, que mai han fet cap espectacle en conjunt, i el que fan és, després d'haver pactat una sèrie d'idees o línies de l'espectacle, doncs es troben aquí per primera vegada a un escenari i improvisen. Llavors, en aquest cas, el que fem avui és Cap a la llum, i hi ha dues ballarines, la Nàdia Pessarrodona i l'Ariadna Guitart, i un músic que fa percussió i bateria, que és el Dan Arisa. Llavors, ells han previst una sèrie de parts, de viatges, però ni els han assajat, ni els han provat, ni els han posat en comú. Vol dir que crearan un espectacle en directe davant de la gent i transformaran el seu art. Això forma part d'un cicle que té dues parts, que una ja la vam fer al març, que era l'acollida, i aquesta és la transformació. Una sala plena i un passadís al mig, llum i música, i dues ballarines que transformaven les notes de la percussió en moviment. Una fusió de dues modalitats, on els seus intèrprets treballaven per primera vegada i que van crear una harmonia entre cos i música, entre la fusió i la transformació. Podríem dir de l'espiritualitat de la que es parla de Sant Ignasi de Loyola a Manresa. És un cicle que intenta portar conceptes que estan estretament lligats a Ignasi, a Sant Ignasi de Loyola i a Manresa 2022, traslladar-los a altres àmbits, que és un dels objectius d'aquest projecte, que és 2022, que és portar a altres àmbits que no són directament l'espiritualitat, doncs portar aquests conceptes, com són l'acollida o la transformació, a tots els sectors, en aquest cas a l'art, a la música, a la dansa. En aquesta etapa de transformació, artistes manresans o vinculats amb la comarca van proposar diversos números artístics per cloure amb aquest cicle de 15-22. Uns espectacles sense assaig previ, una proposta que suposa un repte per als artistes. Després d'aquesta primera actuació, quedarà un espectacle de música i circ, amb trànsit, un número que es podrà veure el proper 24 de novembre i on els assistents seran còmplices de la interacció entre els artistes que s'estableix en viu davant del públic, ja que cap dels espectacles té un assaig previ.